perquè la nostra ciutat s'ha apuntat, i jo hi vull tornar a insistir, s'aboca a un clima, a un escenari de paralització total, de paralització total. La inestabilitat que ens espera si la moció prospera és una pèssima notícia per Badalona. Les tensions i baralles dialèctiques d'aquests dies entre el Partit Popular i el PSC són constants i segur que es reproduiran també en aquest ple i en els propers dies. I de fet, crec que serà la tònica d'ara fins al maig de 2019. Per tant, si hi ha hagut aquestes picabaralles, si hi ha hagut aquests desencontres, si hi ha hagut aquestes trobades tècniques, no?, que li deien que reunien un divendres sí, un divendres no, i ara per la premsa semblava que es trencaven els plats pel cap i ara es tornaven a fer les paus, tot aquest espectacle, tot aquest psicodrama que hem anat veient, si malgrat tot això aquesta moció continua dempeus, serà només per interessos electoralistes. Ens mereixem saber quin és el preu real de l'acord del Partit Popular i el Partit Socialista. Aquest pacte, que sembla que serà un fet d'aquí uns minuts, es paga en diferit? Quin és el preu? El PSC ha caigut en la moció trampa de l'Albiol i el seu PP més xenòfob. Un regal enverinat que en realitat va ser el primer acte de campanya d'un partit, el Partit Popular, en liquidació a Catalunya. El Partit Popular té 10 dels 14 vots per fer possible aquest canvi, que en realitat és un retrocés. Algú pensa que no demanarà res a canvi? Que la seva agenda política no incidirà en el govern municipal? Albiol serà l'alcalde a l'ombra, gràcies al PSC.